Bona tarda, veïns i veïnes de la Sagrera. Estem en plenes festes de primavera i no podíem deixar l'oportunitat de fer barri, de celebrar que és primavera, que vivim a la Sagrera, i des de Sagre Samba, el grup de percussió de la colla de drac, diables i gegants de la Sagrera, doncs us volem animar a estar amb nosaltres de celebració. Tenim moltes ganes de sortir al carrer, de tocar tots els nostres instruments de percussió i d'animar la festa, però de moment ens hem de quedar a casa, la Sagrera confinada, i tot i així volem participar amb vosaltres, volem que participeu d'un taller de percussió que hem preparat, taller de percussió casolana, amb coses que podem tenir per casa, diferents objectes, diferents instruments. I doncs ara us explicarem com funcionarà el taller, sí? En què consisteix? Doncs primer de tot el que heu de fer és anar per casa i recollir diferents objectes i elements amb els que pugueu percussionar, sí? Doncs poden ser olles, poden ser tasses una miqueta resistents, poden ser amb aquests papers, els rotllos de paper de vàter, doncs podeu posar-hi una tapa per una banda, per exemple amb celo, ficar-hi a dintre arròs, llenties o pasta tipus macarrons o espirals, tapar-ho per l'altra banda i fer com un shaker, no? Com un... diuen pal de pluja també, però també ens pot servir per fer aquest instrument de percussió. Doncs això que us dic, tot el que tingueu per casa i que pugueu, capses de cartró, tot el que pugui fer una miqueta de percussió, doncs ho agafeu i aleshores seguim amb les instruccions, sí? Segon pas, doncs el que haureu de fer és mirar els vídeos que us hem preparat, diferents membres de la colla, perquè aprengueu algun ritme d'aquestes melodies que nosaltres tenim. Hem fet un senzillet molt fàcil. Doncs trobareu el ritme marcat en 3 opcions diferents. Per una banda tindreu els greus, que serien doncs, els surdos, els contres, els cortes, que és el pom, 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 pom. Després tindreu un altre ritme marcat per mitjos, per si voleu fer una caixa, un repe, trrr, trrr, trrr. I per últim tindreu el ritme marcat amb els sons dels aguts, sí? Que serien com el shaker, o els tamborins, sí? Soc perfecta fent aquestes músiques. Doncs això, tindreu el ritme marcat amb tres tons, com si diguéssim, i podeu escollir el que vulgueu. Què volem que feu? Ens mireu, ens escolteu i toqueu amb nosaltres, sí? Aquest seria el principal objectiu, toqueu amb nosaltres. Si voleu, us podeu gravar mentre toqueu i ens ho envieu a sagresamba@ddgs.cat, drac, diables i gegants de la Sagrera.cat, ddgs.cat, i podríem fer un vídeo, si ens envieu molts vídeos de casa vostra, doncs al menjador, al lavabo, a la cuina, al balcó, on sigui, tocant els nostres ritmes, doncs podem fer un vídeo conjunt, com si estiguéssim en els carrers vivint aquesta festa. Si no, doncs almenys aquí teniu la nostra proposta, un taller de percussió virtual, digital, i esperem que passeu una bona estona, disfruteu, i esperem tornar als carrers ben aviat i seguir fent festa amb tots vosaltres. Una abraçada! Bé, ara és hora de provar-ho tots junts i juntes. Us animeu?
ha anat? Ho tornem a fer? Bé, doncs això ha sigut tot. Esperem que us hagi agradat, que hàgiu passat una bona estona i recordeu, envieu-nos els vostres vídeos a sagresamba@ddgs.cat. Estarem encantats de passar una bona estona amb vosaltres i moltes gràcies, un petó ben gran, visca la Sagrera confinada i visca les festes de primavera. Ens veiem aviat. Fins ara!